Hola, benvinguts un altre cop a la tertúlia de Semifusa. Avui parlarem de fotografia musical i de la màgia que té la traslladar dels escenaris amb una foto, i parlarem amb dues persones, que un és el Xavi Almirall, que és graduat en art i disseny, especialitat també en interiorisme, també el coneixereu pel programa On The Road que feu a Matadepera Ràdio. Això mateix. No? I també has col·laborat amb molts músics, amb la Casa de la Música de Terrassa, i no sé si em deixo alguna cosa més. Bueno, a grosso modo crec que la cosa va per aquí, sí. Molt bé. I des de Terrassa que ve ell, i després tenim des de Martorell el Cibux, que a part de ser cantant de Mamà Pachanga, és un fotògraf que experimenta molt, que li agrada sobretot treballar amb la fotografia analògica i convertir, sobreposar imatges, no? Una mica perquè la gent conegui la teva feina. Exacte, una mica experimentar de diverses maneres. Molt bé. I bueno, doncs comencem una mica la tertúlia. La primera pregunta seria una mica com us veu iniciar en el món de la fotografia musical i què creieu que té de diferent la fotografia musical d'altres fotografies? Jo, perquè m'agrada molt la música i m'agrada molt la fotografia, llavors arriba un moment que d'alguna manera o altra allò convergeix, no? I jo me'n recordo que fa molts anys, potser el primer que vaig fer va ser per uns col·legues que tenien una banda de speed metal. Vam fer una sessió fotogràfica amb analògic, això hauria de ser el 2000 més o menys. I a partir de llavors anar a concerts, veure que hi ha algunes sales que et deixen entrar a la càmera, hi ha altres que no, i a les que pots entrar a la càmera doncs vas fent fotos i t'hi vas posant a poc. Això també et porta a conèixer gent, els músics i tal, i vas fent algunes altres sessions i anar fent, bàsicament. Molt bé. I el teu cas com et vas iniciar? Jo, de fet, soc bastant novatillo a la fotografia musical, tot s'ha de dir. I també una mica igual, no? Doncs soc un apassionat de la música, de la fotografia i és el combo perfecte. Sí. Molt bé. Sí. I després també creieu que la fotografia digital, analògica, quines avantatges i desavantatges té cada tipus de fotografia? Aquí estic una mica confrontant perquè... És molt diferent, sí. Jo personalment treballo en analògic perquè em dona la possibilitat de poder experimentar al màxim i d'una manera com molt manual, no? Jo sempre he dit que si faig fotografia és perquè sóc un cutre dibuixant, no? Vull dir, sempre m'ha agradat molt tot l'artístic, però sent realista, doncs jo i els pinzells i els llapis, com que no? I aleshores he trobat en l'experimentació en la fotografia analògica tot el necessari per poder pintar sense fer servir pinzells, a través de les obres d'exposicions o les màscares internes o externes que faig, o la manipulació de les càmeres i els carrets, és la meva manera d'expressar l'art, però en comptes de pinzells, amb altres eines. I en el fons tot el que es fa analògic també es pot fer digital, i també pots fer moltes fotos artístiques digitalment. Per mi el que ara mateix a mi més em serveix de fer fotos en format digital, sobretot en temes de feina, és que la immediatesa que et permet el digital, que tu estàs fent, per exemple, a la Festa Major de Terrassa, fotos dels concerts, i abans que acabi el concert jo he passat les fotos a la persona que s'encarrega de xarxes i les pot publicar a Instagram, per exemple. O sigui, jo em dedico les 3-4 primeres cançons i que em surtin 4 o 5 fotos perquè ja puguin publicar-se, i és una manera de cridar més públic, no? També. Clar, aquesta immediatesa l'analògic no és impossible, no? Però sí que, clar, té molt aquest punt. I després, clar, amb el digital també pots arribar a fer moltes coses a nivell artístic, no? Però clar, l'analògic té aquest punt de fer-ho més manual, una cosa més que treballes més l'objecte. I és una cosa més artística per mi. I en l'època que estem, que hi ha tant Instagram, tant món digital,
creieu que, clar, és que estan sortint també molts més fotògrafs, no? Però també cada cop hi ha menys fotògrafs que en facin de la fotografia musical un art, no? Simplement és una foto de que ha anat al concert, no? Què opineu d'aquest tema? Hi ha molts més fotògrafs, bueno, hi ha molta més gent que fa fotos. Exactament. Que potser no és el mateix que dir que hi ha molts més fotògrafs. Perquè el fotògraf, per mi, el que aporta és la seva mirada també, no? O sigui, la seva percepció i la seva manera de veure aquella escena, no? Perquè per mi la foto musical, o sigui, tu tens un escenari allà, entre el grup, el tècnic de llums, t'estan proposant una escena com un teatre, no? I el fotògraf el que ha de fer és mirar d'aprofitar tots aquests elements per captar doncs, l'essència de l'espectacle, no? D'això a dir que algú amb un mòbil és el fotògraf, bueno, no sé com ho veus. Que jo potser no sóc el més indicat per parlar de fotògrafs, perquè jo tot el que sé de fotografia ha sigut autodidacta total, no tinc estudis fotogràfics, però sí que és cert que quan vaig a un concert a fer fotos, a part d'això que dius, de les llums i la banda en si ja donen tot el necessari per poder fer alguna cosa artístic. Intento jugar una mica a quins concerts, sí que vaig a concerts a fer fotos perquè vaig a concert i m'emporto la càmera i faig 3 fotos, però quan vaig a un concert a fer fotos escollo el concert al que vaig en relació a què puc experimentar extra, no? A part del que em dongui la banda i em donguin les llums, no? Per exemple, el primer concert que vaig anar a fer fotos, en plan vaig a fer fotos, va ser el de Lil Dami, perquè em venia com molt de gust, no? Aprofitar el títol del disc, no? Del Frost mentre visqui, i em vaig pensar, hòstia, amb això tinc un mogollon de joc per poder experimentar, no? I aprofitant el títol del disco vaig fer unes màscares que vaig ficar dintre de la càmera en formes de fotos i tal. Intento sempre fer com un plus a lo que hi ha a l'escenari amb algo que m'inspiri el grup o el títol del disc o les cançons. Molt bé. I després de quina imatge és sé que és difícil perquè són com fills vostres, no? Quina és la foto que esteu més orgullosa i després també quina foto més icònica del món de la fotografia us sentiu bastant identificats o us agrada molt? Ostres! Wow. Complicat, ja ho he dit, Mira, jo a la foto que li tinc un especial carinyo és, de fet és aquesta d'aquí, que no és fotografia musical en si, però és la portada de l'últim disc que hem gravat amb Asmama Pachanga i em fa molta il·lusió que una foto meva sigui la portada. És de Martorell, no? Exacte. I a quin lloc és? Un edifici? El barri, és el barri antic. Molt bé. Jo, no ho sé, quedar-me amb una foto. A mi m'agraden molt les contres. Per exemple, aquesta del Nacho Vegas, per exemple, m'agrada molt. Jugar molt amb aquesta llum, amb el que et dona. A vegades tens la tendència a que tu has de veure bé a l'artista, no? Però quan el tècnic de llums t'està oferint una contra és perquè vol la silueta, no? Llavors has de saber jugar amb això també, no? M'agrada molt el fum, aquestes coses, però quedar-me amb una foto, no sé, ara mateix és complicat, sí. I l'altra part era... Una foto així de la història de la fotografia que us agradi, que us hagi captivat. Clar, llavors jo aquí aniria molt en portades de discos. A mi m'agrada molt la música, m'agrada molt el vinil, i sí que hi ha portades, la típica dels Clash, per exemple, o no sé, aquest tipus de fotos que és una foto d'un concert, no? I que està el tio allà amb la guitarra. Clar, sí que és molt des del punt de vista del fotògraf de concert, allò, no? I que ja la trobo com una mica icònica, sí. Mira. Molt bé. I tu, Sibux, una foto de... Complicat. Potser, mira, em ve al cap a
un dels discos, bueno, de fet, un dels discos, no, 3 dels discos dels Cranberries, que les 3 portades són amb la banda amb un sofà a diferents llocs i amb el libreto, no, a diferents paisatges d'Irlanda, que és com... Potser em quedo amb això. Molt bé, perquè també s'ajunta una mica el tema paisatgístic que també treballes, el tema musical, no? I a més la importància també de les portades, no? Jo crec que abans es treballava molt més la fotografia amb les portades, no? I ara avui en dia no es treballa potser tant, no? El tema de la fotografia de les portades, no, la gent no... Jo crec que sí que es treballa la portada, potser han canviat les modes i la gràfica potser ha agafat més pes, no sé. Sí, que potser també les portades avui en dia no tenen... Que per mi és important, que un disc tingui una bona portada, però sí que és cert que la vida ens ha portat a consumir molta música a través d'internet, on la portada no importa gaire. De Spotify la veus així superpequeña i ni la veus. Potser no és tan important o no sé. Clar, al no tenir l'objecte físic del vinil, que clar, un vinil et donava unes dimensions com per fer alguna cosa maco. Però clar, ara que sí, és veritat que està tot a internet, veus la icona ja a 30 píxels, no? I ja sí, està. Que també moltes bandes no treuen ni disc últimament, no? Treuen un tema, el pengen a Spotify i van fent, vull dir que... Sí, i van penjant temes, ja està, clar, potser ja no es porta el disc. Música també, que influeix. No, i a més també han sortit moltes anècdotes perquè, per exemple, el que deies tu de Clash, deien que havia sigut copiada d'estils de lletres de l'Elvis, d'un de l'Elvis, no? I tenia aquesta similitud, i després també hi ha els Aerosmith que van fer el Get a Grip, que no sé si sabeu que van ser denunciats perquè realment l'anella li van fer el piercing a la vaca, o sigui, va ser real, i després totes les entitats animalistes es van tirar a sobre, o sigui, hi ha moltes anècdotes. I parlant d'anècdotes, alguna anècdota a l'hora de fer fotos vostra? Jo, mira, no la porto aquí. Bueno, jo tinc una foto de la Cristina Rosenvinge, que vam estar fent l'entrevista prèvia al concert i això, i després, com que vaig estar allà davant tot el concert, doncs ella va baixar un moment de l'escenari i va venir cap a mi. I saps allò que se t'apropa tant que no pots enfocar? No? Doncs això és el que passa. Després s'aparta una mica i llavors ja vaig poder captar la foto, no? Però sí, res, sí. Allò que tens d'anar cap al fosso, no? Al màxim que et dona el fosso. Tu vas apartant i ella va venint i és allò que diu que ella suposo que volia apropar-se fins a un cert punt i jo no la deixava, i llavors, clar, estàvem en un joc una mica estúpid, com allò que dues persones volen passar i fan, no? Doncs una mica així, sí. I tu, Silux, alguna anècdota? Jo, potser, mira, el concert d'Ocas Grasses de Martorell, que era no el primer, però potser el quart o cinquè concert que feia així, en plan en el fosso i tal, vaig arribar al fosso i hi havia 2 persones a les que admiro moltíssim, no com a fotògrafes. Una és la Gris Fotografia, que és una companya de Martorell, i la Entre Línies. I clar, jo vaig als concerts amb càmeres de plasticucho, no? I hòstia, em va fer vergonya, no? En plan, uau, tio, vaya 2 jefes i jo aquí con mis cámaras de plástico. Sí. Molt bé. I després, si us diguessin, estem en època ja que s'acosten els Reis, amb qui us agradaria fer fotografies o anar amb gira amb ells per fer fotografies? Quina seria la vostra carta de Reis? Ostres. Mira, jo ara mateix, que va ser, aquesta setmana passada vaig anar al concert de Greta Van Fleet i m'encantaria seguir-los tota la gira, la veritat, perquè és una bandaza, que sonen molt a 70s, i clar, la diferència que hi ha entre una banda realment dels 70 i el Greta Van Fleet és que ells són joves ara, fan moltes més coses a l'escenari perquè tenen aquesta vitalitat de la joventut, no? I llavors captar tot això sí que seria un espectacle, sí. Et diria Led Zeppelin, però no. Ara mateix, avui en dia, Greta Van Fleet, sí. Molt bé. Jo potser qualsevol banda reggae, Slapping Corporation, per exemple, o si no
Mira, fa uns mesos al Festival Esperanza vaig tenir l'honor, puc dir, de fotografiar a l'Amparanoia, que és una persona a la que he seguit des d'adolescent i no m'importaria pas anar-me'n de gira i fer-li unes fotos, la veritat. Molt bé. I ara, per acabar, m'agradaria que expliquéssiu una mica a la gent com és aquesta màgia de fer fotografia, com podíem traslladar des d'aquí el Semifusa a tot el públic aquesta màgia que passa, no?, entre que una cosa està passant i la podem plasmar en una fotografia, perquè ho entenguin, perquè clar, qui no ha sigut fotògraf o ha provat de fer fotos en un concert potser no ho entendrà, no? Què passa en aquells moments? Què se sent? Suposo que se sent el que sents quan fas alguna que t'agrada, sigui el que sigui fer fotos, sigui jugar a futbol o sigui, bueno, quan fas algo que t'omple i que t'agrada, el subidon que et dona és guau. A mi el que m'agrada molt és aquella sensació de que saps que tens una bona foto, just quan l'has disparada. Que dius, hòstia, aquí la tinc, aquesta és la bona. Després arribes a casa i el 80% dels cops no, però un 20% sí, i dius, toma ja. Però bueno, però sí que també voldria aprofitar perquè si alguna banda ens sent, que es mirin molt també la seva escenografia, que proposin, que siguin actius a l'hora de... O sigui, que no estiguin allà plantats i cantin i prou. Que proposin amb les llums, que proposin amb moure's, que proposin... No? Amb el fum és superimportant amb la foto musical, dona molt joc, queden unes fotos realment molt xules amb el fum. I bueno, no sé. Sí, perquè a vegades també les bandes donen molta importància a la música, a com van vestits, però no a l'escenografia en si, no? Llavors, ostres, el Pau Vallvé, el Petit de Calaril, són dues bandes que són molt bons, però que a més ells porten el seu propi set d'il·luminació. És igual on vagin, ells porten el seu i els hi pela, malparlant, el que hi hagi a la sala. Ells van amb el seu i saben que el seu set és aquell, punto. Llavors ells controlen l'espectacle. I això és superimportant perquè tu estàs proposant alguna cosa realment. I això a mi com a fotògraf em dona molt joc. Sí, i ja no només com a fotògraf, sinó quan vas a veure un concert, no? Clar, sí, per l'espectador també. Si veus que a l'escenari hi ha show, jo sempre dic que la música és, en un concert, potser és 50-50, 50 la música i 50 el show, amb tot el que convé, no? El llum, el vestuari, els moviments. Clar, però hi ha moltes bandes que el tema dels llums, el tècnic de la sala faci. I si no dius, i si tu ho controles una mica, realment la cosa queda molt millor, molt més conjuntat, no? Per mi, no sé. Perquè no només la música és l'espectacle general que reps, no? Sí, exacte. Clar, els Austràlia, per exemple, fan un concert que porten unes bombetes superpetitones que els hi serveix per llegir el seu setlist i estan a les fosques. Sí que en algun moment fan una estroba i ja està, però en el moment àlgid de la cançó i tal. Però clar, també és una altra manera, o sigui, ells fan post-rock i doncs, ja entres dins d'aquesta atmosfera, no? És pensar-ho, tampoc cal molts medis. Molt bé. Doncs moltes gràcies per vindre a la tertúlia Semifusa, gràcies aquí per difondre la vostra fotografia i una mica que la gent conegui més la fotografia de prop. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I ens veiem properament a Semifusa amb més tertúlies, més temes i esperem que us agradin.